Doncs el diumenge a les 6, ací a este meravellós auditori, portem a terme Carmina Burana. Dins dels actes que sempre les festes de Sant Vicent ens confien, està este concert. No? I la veritat que aquest projecte naix d'això, l'any passat vam fer un projecte similar en l'Home Armat, una missa per la pau. I té un caràcter profà, una temàtica molt actual, sorprenent que siga actual, però és així. Parla sobre el destí, sobre la primavera, la naturalesa, el desig, la passió, un poc també l'amor. I nosaltres anem a fer-la amb la nostra llengua, amb el valencià, gràcies a Josep Font, que ens fa una traducció meravellosa i al que felicito des d'ací perquè ha fet un treball magnífic. Implica una satisfacció molt gran perquè l'esforç se veurà el diumenge reflectit damunt de l'escenari, però també una gran satisfacció el veure que a les poques hores de ficar-se a la venda les entrades o a ficar-les a l'abast del públic, de seguida es van esgotar i a hores d'ara està la gent buscant entrades perquè no n'hi ha. Jo anime a tots a que vinguin el diumenge a veure aquest concert. Perquè segurament a última hora alguna que se deixa se pugui aconseguir.